Hola i benvinguts a compositioncrack.com, el lloc on aprens a fer millors redaccions en anglès. Avui el nostre vídeo continua sobre els paragraphs, els paràgrafs, i concretament sobre les frases. Analitzarem uns quants paragraphs de diferents redaccions per veure si estan ben o mal escrits. Recordeu com en un vídeo anterior parlàvem sobre una redacció, com està feta de diferents paràgrafs, i com en el paràgraf la primera frase és la nostra topic sentence, la frase que indica sobre què anirà el paràgraf, sobre quin tema, sobre quin aspecte relacionat amb la redacció. I en el mateix paràgraf tenim les supporting sentences, que són tota una sèrie de frases que són exemples o que venen a recolzar aquesta topic sentence. Li venen a donar exemples i recolzament per entendre com va el paràgraf sobre aquest tema concret. Mirem aquest paràgraf d'una redacció que seria a good place to study. Parlen de llocs on et pots concentrar i on estudies millor. Aquesta redacció, aquest paràgraf dins de la redacció, millor dit, comença amb una topic sentence que diu When I need a good place to study, I go to the library. Per tant, ja sabem que tot aquest paràgraf parlarà sobre la library, sobre una biblioteca. Per què és un bon lloc per estudiar? Doncs ara tot el que vingui després vindrà a recolzar aquesta idea. Perquè és un lloc tranquil, i com que és tranquil em puc concentrar. Perquè és fàcil trobar els llibres, puc buscar informació. Per què? Perquè hi ha diferents ordinadors. La gent de la biblioteca està reading o working, per tant, estan en silenci, per tant, jo puc estudiar, l'ambient és correcte. Totes aquestes frases són exemples i recolzen la idea principal. Per tant, aquest paràgraf m'agrada. Seguim amb aquest. Quines necessitats tens? Què és el que necessites? Needs. Una de les necessitats que aquesta persona té és comprar una moto. I need to buy a motorbike. Aquesta és la topic sentence. D'acord? Com recolzarem aquesta idea? With a motorbike, I could get to my job more quickly. D'acord? It takes 2 hours to get to work by train. That's very slow. A motorbike is much faster. Aquesta idea, a motorbike is much faster, ja ho he dit abans, perquè a l'inici he dit que amb una moto podria arribar a la feina més ràpid, per tant, és lògic que una moto és més ràpida. If I had a motorbike, I could save a lot of time. Un altre cop torno a repetir que si tingués la moto podria estalviar-me temps. Llavors, tot això són idees repetitives, que sí, que està bé posar-les, però si estàs dient el mateix, és més del mateix. Per tant, és millor introduir quelcom de diferent, potser comparar-ho amb una bicicleta, dir per què no pots anar a peu, però en qualsevol cas no repetir la mateixa idea. Sobretot, per exemple, aquí han acabat també. Parla del tren, dient que no és prou ràpid, i abans ja has dit que trigues 2 hores en tren. Per tant, tot això, quasi que aquest paràgraf es quedaria en no res. Per tant, aquest paràgraf no m'agrada. Compareu-lo amb l'anterior i així entendreu el recolzament, aquests exemples, com són molt millors. I ara aquest és un paràgraf sobre una redacció que aniria sobre part-time jobs, diferents feines de mitja jornada. Com sempre, comencem, aquí tenim la nostra topic sentence, sports instructor is a good part-time job, per tant sabem que la feina de mitja jornada que ens interessa aquí és sports instructor, com un profe, un entrenador d'esports. Llavors, com són aquestes supporting sentences que venen després? Totes aquestes supporting sentences com són? Doncs a veure, anem a mirar-les. You can enjoy a favorite activity and earn money at the same time. Some of the jobs pay better. You can also volunteer as an instructor. I had a difficult time learning to swim. A mi em sobta la idea de que, què és tot això de que una vegada ho vaig passar malament perquè quan aprenia a nedar, perquè el profe, que si no era bo, que el de tenis era millor. Tot això és irrellevant. És irrellevant, perquè aquí el tema és que un entrenador d'esports és una bona feina de mitja jornada. Llavors aquí hauries de parlar per què és bona feina, perquè et deixa més temps lliure, perquè no treballes tant, etc. I
potser el del final del paràgraf sí que ens interessa. If you get a lot of experience as a sports instructor, you can get a job at a gym or a coach in the future. Això seria rellevant, però l'altre potser tampoc, que siguis voluntari, que altres feines cobres més, doncs no. Tot això fora, per tant, aquest paràgraf no m'agrada. D'acord? Espero que el vídeo us hagi ajudat com sempre i moltes gràcies per mirar, per veure els vídeos, per col·laborar a Patreon i per fer els exercicis per practicar. Adéu!